El primer criteri de tots és tenir molt clara quina és la teva missió i quin és el teu objectiu. Sobretot la coherència amb les actituds i els valors, les habilitats i les destreses i sobretot els coneixements. El primer de tot, confiar en els líders, empoderar-los i donar-los l'autonomia i els recursos que necessiten per poder exercir el seu lideratge amb condicions. Quins són els seus valors, com pot gestionar les seves emocions, com pot controlar a vegades aquesta urgència, saber ser fred per poder pensar i raonar bé què ha de dir. Aniria als fets i llavors el primer que faria és entrar en una aula, preguntar als alumnes què estan fent i per què ho estan fent. Si entrés a un centre, el primer que miraria és la cara dels nens. Si estan somrient, què diuen, si juguen, si els veus feliços. Perquè l'esforç per l'estudi no està renyit amb la felicitat. Cal prioritzar com a mínim un 20% del temps en el tracte personal amb el teu equip. Aquest lideratge de la direcció que ha de traspassar no és el càrrec ni la persona, sinó que traspassa un projecte. Ocasions com aquestes ens retroalimenten, ens ajuden a veure visions diferents, ens ajuden a compartir.